Bueno, va, com que se comença a unir gent ja, començarem amb el concertet. Justament per a aquests temps de coronavirus, crec que la millor forma de començar és amb What a Wonderful World. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Escoltareu les campanes, suposo, del poble, però bueno, això és que són les 6. I see skies of blue and clouds of white, proud as a day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. ¿Qué tal, coers? The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people passing by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They really saying, I love you. I hear babies crying, now watch them grow. They'll learn much more than I ever know. And I think to myself, what a wonderful world. Bueno, benvinguts tothom. Farem unes quantes cançonetes i espero que us agradi molt. Sempre, bueno, el mateix. No puc llegir aquí una mica els comentaris perquè estan així de cantó, però aniré mirant el que aneu escrivint i tinc aquí unes quantes cançons per continuar el concert i espero que us agradi molt. Esperarem a que passin les campanes. Vale, va. I've been trying to call, I've been on my own for long enough. Maybe you can show me how to love. Maybe I'm going through a drought. You don't even have to do too much. Maybe you can show me how to love. Maybe I look around and see the city's cold and empty. No one's around to judge me. I can see clearly where you're going. And I said, ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch. And I said, ooh, I'm blinded by the lights. Oh, when I'm like this, you're the one I trust. Hey, hey, hey. La següent cançó en vertical. I'm running out of time, 'cause I can see the sun light up the sky. So I hate to roll and overdrive. Maybe, oh, this city's cold and empty. No one's around to judge me. I can see clearly where you're going. And I said, ooh, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch. And I said, ooh, I'm blinded by the lights. Oh, when I'm like this, you're the one I trust. Hey, hey, hey.
And I said, ooh, I'm blinded by the lights. Y ara ficar el móvil en vertical. Espera un segon. Que ho intento ficar, que tinc un trípode per aquí. Anem a veure com ho fem això. Ai. A veure... Sí, bé, no? Guai? Ai. Vale, què podem fer per aquí? Mira, farem... Ja que està per aquí, crec que el Víctor Ayuso, un puto crack, que l'hauríeu de conèixer tots del mundillo de la música, ens va gravar i ens va produir el disc de Bernal, que encara no ha sortit, i ara pel tema del coronavirus tardarà més encara en sortir, cosa que, vamos, ens estem estirant els pèls del cap perquè, bueno, ja portem molt de temps amb el projecte i estem amb unes ganes increïbles de que surti. Espero que us agradi la pròxima cançó. Es diu Canibals. I és de Bernal. Ets sola a casa i m'has trucat per dir-me que em tens preparat. Trobo dreceres pels carrers, no em puc deixar d'imaginar el moviment dels teus cabells, els nostres llavis recorrent-nos lentament. Un fil de llum il·luminant el ball ardent dels teus malucs. Que cabrons que sou, La silueta del teu cos i unes mans que ho volen tot. Les teves dents marcant la pell, la meva llengua dibuixant el teu plaer. Tu i jo, caníbals de l'amor, tu i jo, arrencant-nos els botons, tancant la porta i apagant els llums, per fi podré veure. Tu i jo, caníbals de l'amor, tu i jo, devorant-nos a petons, fins a oblidar-nos de les lleis del joc. Per fi podré veure, que per fi ens podrem veure, tan irreals com som. No hi haurà ningú aquí fora que pugui parar la nostra sort. Tu i jo, caníbals de l'amor, tu i jo, devorant-nos a petons, fins a oblidar-nos de les lleis del joc. Per fi podré veure. Tu i jo, caníbals de l'amor, tu i jo, devorant-nos a petons, fins a oblidar-nos de les lleis del joc. Per fi podré veure. Bueno, què tal? Espero que us hagi agradat molt. Voleu que convidem a gent? No sé com es fa això. Si em dieu com es fa, lo de convidar gent, ho puc intentar veure aquí. A veure, Coers, on sou? Que us vull veure, que l'esteu liant una mica pel xat. A veure... Ups, espera un segon. Esperando a Coers, Ricky Band. Moltes gràcies, espero que us hagi agradat molt la cançó. Hòstia, ven aquí. Com l'estàs liant, no, tu, Kelly? Tio, estic molt avorrit aquí a casa.
¿Vertical o horizontal? Horitzontal. Així, així. No voldràs cantar tu una cançoneta? Què dius? Pues mira, aquí em pilles enmig d'un concert, tio. Molt bé, tio. Espera, me'n vaig al menjador. A veure si... Espera un moment. Avui no tens ninguna cançó preparadeta o què? Bueno, cantar. tu ja no ho hem pactat, però si vols puc tocar una cançó. Oh, per favor. Sisplau, sisplau. Aquí estamos. Fes un tema més tu sol i jo vaig preparant el teclat. Vale, ok. Superimpro tot, eh? Every breath you take, every move you make, every vow you break, every step you take, I'll be watching you. Every single day, with every move you make, every vow you break, every step you take, I'll be watching you. Oh, can you see you belong to me? Now my heart aches with every step you take. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. So darling, darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. Stand by me. Bueno, Kelly, què em tens preparat per aquí? Així ja ningú cantarà, tio, després de sentir-te. Home, què va, amb el bon rotllo que portes tu, vamos, m'eclipsaràs. Dius, què tens preparat per aquí? Si no hem parlat res, tio, no hem dit res. Sé que tens un piano i que pots fer coses amb aquest piano. Tu em sents? Et sento perfectament. Sí? Ballarem amb el so de la pluja. Ballarem amb els ritmes de llams i trons. Vol estar consumint el temps, esperant recompensa persones, tan sols un gest que faci pensar que per un cop la fortuna somriurà. Perquè no tinc prou. Què més hauria de fer? Perquè no en tinc prou. No me'n recordo d'això, algo de la ruleta. Vinga, va, tu sol, Kelly. Ballarem amb el so de la pluja. Ballarem amb el ritme dels llams i trons. La pluja no ens aturarà, res ens aturarà. La pluja no ens aturarà, res ens aturarà. Laura va, l'ànima pels peus, ha dissipat només les sabides pensaments.
Fa balanç d'amor si sent una buidor que no li treu a que reguse la tristor, perquè no tinc prou. Què més havia de fer? Només hi ha de ser quan la ruleta es mou, et pot cobrir de joia pintant núvol l'horitzó. You are good and your mercy is forever. Oh, you are good and your mercy is forever. Lord. Let's go. La pluja no ens aturarà. Res ens aturarà. La pluja no ens aturarà. Res ens aturarà. Ui! No em tornis a fer això, tio. Estàs al llit, tio. Super tranquis. Has estat tu que ha demanat entrar, tio. No, que cabró. Estem mirant una sèrie i el mòbil m'ha vibrat i he vist, hòstia, Bernal en directe. I dic, mira, no m'ho perdo. I he entrat, m'he tocat una mica els nassos i tu per tornar-m'ho m'has convidat, cabró. Claro, exacte. Ja, ens ho podem anar fent, això, entre directes, eh? Qualsevol dia entro jo i també la lio pel teu. Abans de marxar, tio, voldria saludar a uns quants que estan allí, a tope amb tu, a Zamenhof, suposo que està... El Víctor. El Víctor Ayuso, molt respect, tio. I està demanant que ho fiquem a horitzontal un altre cop el mòbil. Així que està molt... No. Està el Juanjo per allí també. Juanjo, saludos. Un saludo. Segria, moltes gràcies pel recolzament a totes les bandes de Lleida. Ei, Lluís, amb tu a full, vale, tio? Moltes gràcies per tot el Molta força, Kelly. Expulsa'm, adeu. Que vagi molt bé la quarantena, Kelly. Ciao. Adeu. Aquí. Bueno, va, fort aplaudiment a Kelly. Continuem amb les cançonetes. A veure quin... Vale, encara tenim temps. Tothom em diu com pots arribar a brillar tant. La posaré una mica, que si no... Aquí. Tothom em diu com pots arribar a brillar tant. Vine aquí, amor, juntem les nostres mans. Quan vas passar em vaig quedar flipant i ara vull un altre cop veure't ballar. Et miro cada pas i cap un Déu, no sé què m'està passant. Em fas voler provar i ara vull un altre cop veure't ballar. Tu fas que balli, oh. Jo mai he vist ningú fer les coses que tu fas per mi. Fas que em mogui, oh. Perquè al final em faràs tornar a començar. Tothom em diu com pots arribar a brillar tant. Vine aquí, amor, juntem les nostres mans. Quan vas passar em vaig quedar flipant i ara vull un altre cop veure't ballar. Et miro cada pas i cap un Déu, no sé què m'està passant. Em fas voler provar i ara vull un altre cop veure't ballar. Tu fas que balli, oh. Jo mai he vist ningú fer les coses que tu fas per mi. Fas que em mogui, oh. I al final em fas tornar a començar. Ei, oh.
Oh, oh, oh. Salutacions, Pinpoint, què tal? Bueno, continuarem amb el concert. Podeu enviar-me cançonetes per aquí, per els comentaris, i si ho aconsegueixo veure, perquè estic tota l'estona mirant cap a fora, cap als veïns, bueno, intentaré fer alguna versió improvisada. We couldn't turn it around till we were upside down. I'll be the bad guy now, but now I'm still proud. I couldn't be it, even when I tried. You won't believe it. We do this every time. Seasons change, the hell and go. Feed the flame, cause it can't let go. Run away, but we're running in circles. Run away, daddy, you do something. I'm waiting on you again, so I don't take the blame. Run away, but we're running in circles. Run away, let go. I got a feeling that it's time to let go. I said so. I knew it was coming from the first tune. You thought that he was special, but he was just a sexton, but I still need echo. I got a feeling that it's time to let it go. Let it go. Seasons change and I love and go. Feed the flame cause it can't let it go. Run away, but we're running in circles. Run away, daddy, to do something. I'm waiting on you again, so I don't take the blame. Run away, but we're running in circles. Run away, oh yeah. Ooh. I got a feeling that it's time to let it go. Let it go, run away, but we're running in circles. Run away. Bueno, moltíssimes gràcies a tots. He vist per aquí que envieu una mica de cançons. More Than Words me la sé, però me la sé fins la meitat, així que seria una mica desastre. Una mica de Sheeran i després potser una altra de Bernal. I found the love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Now I found the girl, beautiful and sweet. And I never knew you were that someone waiting for me. The sweetest kiss when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your eyes all I own, and in your eyes, your holy mine. Baby, I'm dancing into the dark, you between my arms.
listening to our favorite song. When you said you looked to rest, I whisper underneath my breath. You heard it, telling you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Am I gonna be your man? I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing into the dark. You between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I'll be the what I see. Now I know I am an angel in person, and she is perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Hola, Antoni, què tal? Ja et vaig veure el teu concertet l'altre dia, molt guai. Bueno, faré una de Bernal, una altra primícia, una altra exclusiva. A veure què tenim per aquí, perquè fa molt temps que les vam gravar i ni me'n recordo quasi. Uix. Bueno, anem a intentar-la, una de Bernal, una altra exclusiva. Aire fred es diu. Esperem que me surtin bé els acords i si no, pues m'ho permetreu. Bueno, com que no se sabeu, tampoc notaríeu molt canvi, però... Vinga, va, vamos allá. M'agradaria trobar-me en un altre temps, no poder mai despertar-me. No tenir por refredar-me quan surti al carrer i que em colpeja la cara. Aquest aire fred portat pel vent que tornarà al meu portal sense avisar. Ja va sent hora de sortir. Sé que creixo cada cop que em deixo emportar-me bé i ressorgeixo i els meus somnis et despert com un petó a cau d'orella les raons per seguir l'escalfor de casa. M'agradaria cuidar-te sota de la pell, aquest tresor que tu guardes. I construir una cabana allà on no hi ha gent, rodejats de muntanyes, on hi trobaré aquest aire fred portat pel vent
sense avisar. Potser ja va sent l'hora de saltar. Sé que creixo cada cop que em deixo envoltar pel vent i ressorgeixo i els meus somnis et desperto amb un petó que cau d'orella les raons per seguir en l'escalfor de casa. Bueno, espero que us hagi agradat molt. La cançó ha sigut una mica així, però veig que són les 6:30 i us hauré de deixar perquè he de donar pas al següent artista, que és el gran Alus Pierre, i no res, i felicitar des de casa Festival, que ha estat molt guai la iniciativa, i gràcies a tothom per haver estat aquí amb mi. Espero que us hagi agradat molt i esperem que aviat pugueu escoltar el disc de Bernal. I no res, us deixo aquí. Fins una altra. Ciao!